Aquest diumenge s'ha disputat una de les curses que s'estan convertint en un referent a la Garrotxa amb només dues edicions. Es tracta de la Romànic Extrem. La prova passa per senders i corriols descobrint la vall de Bianya corrent pels límits del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa i l'Alta Garrotxa. Hi havia dos trams a escollir, una marató de 43 km i una mitja marató de 23 km. En aquesta edició hi ha hagut 620 participants, 247 per la maratona. El guanyador ha estat Xavi Llamas amb un temps de 3 hores i 56 minuts, i 375 participants per la mitjana. El guanyador ha estat per Jordi Gamitu, amb un temps d'una hora i 57 minuts. Tots dos corredors han valorat molt positivament la cursa. En el transcurs de la jornada s'han fet petites curses de promoció per als més menuts. La nois i noies que hem fet... Jordi Gamito Aus. Molt bé. És la primera vegada que ho faig i, bueno, molt content. El circuit, un 10, m'ha encantat. Molt de corriol i, bueno, m'he sentit molt bé. Feia molt de temps que no competia i tenia ganes de treure una xitxa allà. Has arribat al temps que tenies estimat o com t'ho tenies pensat? La meva intenció era disfrutar-la al màxim, ja que venia d'una lesió, i bueno, treure un bon entrenament, i l'he disfrutat, de principi a final. Adrià Canimas Forcada. Bé, molt bé, molt guapa, jo no m'esperava tan, tan guapa i... No sé, sobretot la baixada hem disfrutat molt amb en Jordi Gamito, que hem anat molt ràpid tot el rato i molt bé, molt bé. Tot perfecte, els avituallaments perfecte, la baixada molt guapa, el terreny estava molt bé. Hi havia molt, una mica de fang, però no era allò excessiu i perfecte, molt bé. Grau de dificultat en alguna altra cursa que hagis fet? Bueno, aviam, clar, això no sé, és una cursa tècnica, ara tot, quasi totes ho són molt, però bueno, ha estat molt bé, jo ho disfrutava molt. Poca pista i molt de corriol. Sí, era el primer any que vinc, sí, sí. Bé, Jordi, bé! Bé, bé! Molt bé! Molt bé, Joel, també! Molt bé, felicitats també a en Joel. Pit Riera! Bueno, per resumir la romànica amb una paraula, diria fantàstic. Ple absolut a les inscripcions, el recorregut espectacular, els corredors molt agraïts, estan arribant els primers ara, el recorregut diuen que l'han trobat molt complet, ben marcat, els bons avituallaments, i això és un organitzador és el que vol sentir, que un corredor quan arribi aquí estigui content, estigui agraït i hagi passat una bona matinada aquí al nostre vall. Al final, quants inscrits ha hagut tant a la mitja com a la marató? Al final, en total, han 720, que hem seguit 247 a la marató i 375 a la mitja. I després hem fet les curses aquestes dels més petits, les de promoció, que hem set 100, un centenar de petits que també han gaudit de la mínia romànica extrem. També cal mencionar tota la gent que, del poble, no?, que participa en aquesta marató. I tant. Sense ells això no seria possible. Vull dir, nosaltres aquí podem organitzar una prova, però si no tenim el suport de tota aquesta gent, veïns, associacions, colles del municipi que ens ajuden amb aquesta organització, no es podria fer. Penseu que aquesta prova la venim muntant des de l'agost, fa setmanes que hem anat fent el recorregut, l'hem mirat, l'hem remirat, l'hem canviat, l'hem netejat, l'hem marcat. Ahir al matí a 6:45 ja estàvem marcant el circuit, aquest matí a 6:45 també ja hi tornàvem en sèrie, però vull dir que hi hem invertit moltes hores, però tot això queda compensat quan arriben els corredors i diuen que ho han gaudit. En Xavier Llamas, fort aplaudiment, aquest primer classificat. Molt content, perquè és la primera cursa que guanyo aquest any, però bueno, ja anava amb aquesta idea, perquè m'estic preparant per la Transvolcània, amb una Copa del Món que es fa a La Palma, i bueno, això era una mica de test. I bueno, he vist que vaig per bon camí, molt content. Com has vist el recorregut? Bueno, recorregut molt maco, molt ben marcat, el dia estupendo per disfrutar, una mica enfangat aquests dies que ha plogut, però bueno, tot això compta, vull dir, és el maco de córrer per muntanya, que hi ha fang, hi ha herba, és el més maco que hi ha, vull dir, molt bé, molt bé. Mirar cap una altra banda no soluciona el problema.
Càritas abordem els problemes de cara. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.